Benvinguts a l'acte de lliurament del 8è concurs Tisnar de creació de jocs en català. I una camisa. I és que som al Museu Marítim de Barcelona, amb 300 persones que navegarem per les aigües del Mediterrani amb els vostres jocs de taula. Marxen les hores buscant pigues noves, tan sols els ocells les han vist, agafen les bicis sabent que és l'inici sobre els seus caps de fet la nit. Guai, agafa la mà. L'objectiu és clarament cridar l'atenció i conscienciar sobre la manca del català en el món del lleure i del joc. Què ens ha passat? No sé què som, però que guapa estàs. Amb el català de l'aula d'acollida, la sessió Santa Sant Feliu de Guíxols. La Jana ja dorm, perquè quan sent un pit... Monoparaules de cinquè cent durant estrany, Llubi! Aquí ens tenim, hola! L'Eva s'ha llevat, està molt nerviosa perquè té un examen a la facultat. 9, 10, 11, 12 i 13! No crec en la sort, sempre em dura tan poc, però sé que el meu destí és el que faig per mi. Només tu em fas creure que encara no estem perduts. Ha arribat el moment emocionant de fer el lliurament dels tres principals premis guanyadors. El tercer premi és per la classe de cinquè de l'escola a Lluçanet de Prat de Lluçanet. Vam anar preguntant a l'Ajuntament i a la gent gran que feia servir aquestes paraules. El segon premi del 8è concurs Tisnar de Plataforma per la Llengua és per la classe de cinquè dels jesuïtes del Poble Sec, Sant Pere Claver de Barcelona! Com volíem que el joc fos un joc inclusiu, hem posat les targetes amb un codi braille per als secs i també un codi QR pels que no veuen, no tenen tacte o així, i aquest és el lloc que hem fet. Els que heu guanyat el segon premi, farem un taller de cuina plegats, ens ho passarem molt, molt bé, ja veuràs, i farem plats molt saborosos, molt saludables i, sobretot, molt divertits. Fins aviat! El primer premi del 8è concurs Tisnar de Plataforma per la Llengua és pel cicle superior Espai Obert La Serra de Cantatives! Quan caus a terra i et sembla que no tens ales per volar. També allà el truc de la corda, el globus... Ha sigut molt divertit fer-ho. Un altre fort aplaudiment pels mestres i per la feinada que fan. Crec que en el cor donant-ho tot i abans cremar-se que apagar-se a poc. Crec que en el cor